L'edifici de Cal Peó es convertirà en el centre artesà de la cervesa de Cardedeu. La criatura, tot i que està a l'espera que s'enllesteixin les obres de casa seva, ja té nom, Sant Jordi. Pel mes de març, l'afició d'en Joel i la Raquel es farà realitat, amb les primeres ampolles oficials de la nova cervesa cardedeuenca. Ja fa 10 anys que ells elaboren cervesa a casa seva, en petit format. En el seu raconet han fet néixer la recepta, una barreja única de la que no ha estat fàcil decidir la fórmula definitiva. No ha sigut fàcil decidir-ho perquè els dos tenim gustos molt curiosos amb la cervesa. A mi m'agraden molt amargues, a ella li agraden donar estil i tal, però bueno, la nostra prioritat ha sigut buscar un estil que li pugui agradar al màxim de gent possible. Llavors la recepta pràcticament la tenim enllestida. Ens hem basat en els gustos de la gent, amics i familiars, els que han anat provant cervesa, doncs la que més li ha agradat a la gent. Ens hem quedat amb aquesta recepta que l'hem creat nosaltres i ara estem intentant perfeccionar-la. Tot i anar en busca d'una cervesa estàndard però amb gust propi i que agradi a tothom, existiran cerveses Sant Jordi diferents per ocasions especials. En un futur volem fer moltes més cerveses, començar potser amb una o dues, fer coses segons l'època de l'any, doncs a l'hivern fer una cervesa més de Nadal o d'hivern, a l'estiu fer-ne una amb menys alcohol i molt més refrescant, i sorpreses, diverses sorpreses que tenim preparades al llarg de l'any. Treballar amb coses típiques, producte de proximitat, amb coses típiques de Cardedeu, ho deixem anar. I bueno, anar fent coses, estar tot l'any fent coses noves, no ens volem estancar només amb un o dos estils. En Joel i la Raquel també han hagut de tenir en compte aspectes estètics per les ampolles. Tant les etiquetes com el logotip inclouen referències als pilars d'aquesta beguda, els personatges de la llegenda de Sant Jordi, el poble de Cardedeu i els ingredients de la cervesa. A nivell d'imatge, no, doncs tenim primer de tot un logotip que té un contorn que simbolitza doncs, que és la façana de Cal Peó. Aleshores, a dins, on te posa cervesa artesana, tenim al mig 5 barres que representa doncs, el finestral de l'edifici també. Un altre dels objectius de la marca Sant Jordi més enllà d'elaborar cervesa és la recuperació de l'edifici de Cal Peó. L'any 1910 es va construir aquest edifici per obra del Raspall i el promotor va ser Salvador Clavell Serra, que va ser del meu rebesavi. No? Llavors hi ha una part emocional, no? Romàntica en aquest projecte, que és això, donar vida a un espai que ara mateix doncs, estava, doncs, no hi havia cap activitat. No? Durant la propera setmana s'enllestirà la teulada per després continuar tota la instal·lació necessària. 2 mesos més tard, de cara al mes de març, Cal Peó ja tindrà les portes obertes per poder veure com es crea cervesa casolana i Cardedeu ja podrà tastar quin gust té la seva cervesa.